Benvingut, benvinguda a aquesta meditació guiada en la que podràs relaxar-te i connectar amb la calma i amb la pau. Primer que tot, posa't en una posició còmoda. Una vegada en la posició, podem començar. Envoltat de pedres, rodejat de foscor. Estàs dins un pou. No hi ha aigua i només aconsegueixes veure un fil de llum allunyat. De sobte, cau una gota. Xoca contra el terra. El pou és tan buit que la gota que acaba de caure és imperceptible. A poc van caient més gotes. Fora està plovent. Imagina que ets aquest pou. Sent com a poc et vas omplint. Primer, comença per la punta dels peus. Inspira i nota com en les parts del cos que arriba l'aigua es relaxen. Respira profundament. A poc, sents l'aigua pels turmells. Es senten trons en la llunyania i la pluja s'intensifica. L'aigua comença a arribar als teus genolls. Després, segueix pujant per les caderes. Arriba al ventre. Sents com l'aigua s'acosta al teu pit, calmant i ralentitzant els teus batecs. Després, arriba a les teves espatlles i comences a desprendre't del pes del dia. Baixa pels colzes. Arriba a les mans. A cada un dels dits sents com es relaxen. L'aigua segueix avançant. Cobreix el teu coll, les galtes, el front. Ets un pou ple d'aigua, de vida. Estàs més a prop de la llum exterior. El suficient per a notar la seva calor. Sents la fluïdesa de l'aigua dins teu, juntament amb la llum que t'omple d'energia. Ara et donaré uns minuts per a que respiris
i a poc vagis obrint els ulls. Ho has fet molt bé.